¿Qué tal están? Saludos, muy buenas tardes y bienvenidos a la última de las entrevistas que realizamos con los candidatos a la alcaldía de Gandía en estas municipales de 2019. Hoy cierra este esta ciclo, esta ronda, la candidata por el Partido Socialista de Gandía, Diana Moranta, a la que ya saludé. Eh, señora Moranta. Bona vesprada, gràcies per acostar-se de nou, així a sa casa, a Ràdio Gandia, al grup Ràdio Gandia. Bona vesprada i gràcies a vosaltres per l'oportunitat. Bé, com ha anat la, la campanya, la que ja pràcticament li queden eh, unes quantes horetes? Doncs pues molt bé, la veritat és que ha sigut llarga, perquè s'han pràcticament solapat les dues campanyes i per tant mentre fèiem una campanya estàvem fent també l'altra però ha sigut una campanya de molta energia, de molta il·lusió nosaltres venim d'una victòria del 28 d'abril de, una victòria socialista a Gandia per a les eleccions generals i les autonòmiques en Gandia hem fet a Pedro Sánchez eh, guanyador hem fet a Ximo Puig també guanyador i ara esperem poder tancar aquest cicle amb la mateixa il·lusió. Jo crec que la ciutadania va frenar l'amenaça de la dreta i de l'ultradreta votant al Partit Socialista i esperem que ara també ho faci el 26 de maig. Eh, Diana Morante, vostè ja és la, la seva segona campanya. Eh, què diferències ha trobat, essencials, entre l'anterior i aquesta i més tranquil·la, no?, moltes diferències. Una jo sóc una persona ja molt més coneguda, la gent, he pogut treballar amb ella durant quatre anys. hem fet una campanya de molta proximitat, de manera que ja era una campanya de persona a persona, de tu a tu eh, amb, amb un poble que ja me coneix i, per tant, sap que, que hem governat amb humilitat, amb molta sensatesa, amb molta honestedat, i hem fet la campanya conforme hem, hem treballat aquests quatre anys. Jo crec que en dues setmanes no pots enganyar a ningú ni, ni, ni pots vendre ninguna cosa que no sigues, no? I, per tant, pues, amb la mateixa normalitat amb la que hem governat, compaginant el govern, perquè uh -huh. en dues setmanes hem fet també moltíssimes coses. He estat amb la ministra d'Hisenda. Ahir mateixa vaig estar amb la ministra de Transició Ecològica. Hem fet un plenari de fill predilecte, però n'hem fet un altre també en el que hem recuperat Sant La ciutat no ha parat, hem estat del costat de la ciutadania i, per tant ha sigut més fàcil, més pròxima i, i amb molta més connexió amb la ciutadania. Senyora Morant, eh, li ho preguntava també a Pepa Landeta fa un parell de dies, l'economia tornarà a ser, eh, d'una manera o d'altra, també protagonista en la pròxima legislatura? Però ara parlarem ja de recuperació, ja no parlem del problema. Hem deixat de parlar ja dels números roxos de l'Ajuntament i ara els diners de l'Ajuntament aniran dirigits a polítiques públiques, que és lo desitjable, no? Afortunadament, en esta legislatura s'ha fet una escrupulosa gestió econòmica, molt seriosa. Això ens ho reconeixen en Madrid i ens ho reconeixen en València i, per tant, han decidit que van a ajudar-nos, ajudar-nos com a ciutat. I, per tant, la recuperació econòmica ja no anirà sols a les esquenes de Ciutadans, sinó que les dues administracions van a ajudar-nos. A més, a llei que ha aprovat també el president Ximo Puig en març eh, del rescat a la ciutat de Gandia i per tant ara parlarem d'economia d'una altra manera, mirarem com revertir els retalls de, en els serveis públics que ens va imposar el Ministeri, com podem baixar els impostos i de quina manera eh, l'economia torna a circular en la ciutat i torna a estar en les butxaques de les famílies. Es pot parlar de plaços eh, si vostè arriba a l'alcaldia, la, de quan és, com es podria produir tot això? Sí, a més no és si jo arribo a l'alcaldia, és que la feina està feta, no l'hem uh -huh. feta per al Partit Socialista, l'hem fet per a la ciutat mm -hmm. i, per tant, els plaços són els plaços de la ciutat. Eh, en setembre-octubre anem a acollir-nos a les mesures de, uh, del Ministeri que ha tret noves mesures per a que els ajuntaments puguen pagar el deute a més llarg termini i reformularem un nou pla de just en el qual augmentarem els serveis públics i intentarem eixa baixada d'impostos. I paral·lelament el govern valencià també ens injectarà diners, comprarà patrimoni de la ciutat de Gandia, que continuarà en l'esfera pública, però que se podran fer coses. Uh -huh. Per exemple, solars de Sancho Xollob, que poden ser comprats per la comunitat autònoma i posar-los a la venda, en el qual l'Ajuntament de Gandia rebria diners. O l'edifici de Correus, que la Generalitat valenciana, el president Xumo Puig, l'adquirirà, el rehabilitarà i a l'Ajuntament de Gandia no li costa ara parlarem més eh, profundament d'aquesta qüestió. Ahir, dijous, la ministra de Transició, vostè ho anomenava, Teresa Rivera, anunciava que el Ministeri es farà càrrec eh, finalment de les actuacions de regeneració de la platja de la UIR. Què va suposar tot això? Bé, bueno, doncs pues ja en el 2006, eh, esta ministra era la secretària d'Estat d'una de ministra també socialista que era Cristina mm -hmm. Narbona, van fer una adquisició pública dels primers 200 metres del de el litoral de la platja de la UIR, per a protegir-lo. Ara, amb el pla de protecció del litoral de la comunitat valenciana, tota la platja de la UIR ha estat protegida en aquesta legislatura des de fa un any i, per tant, la ministra el que es va comprometre ahir era a regenerar tots aquests 200 metres que son del Ministerio, pero tan son ya públicos y van a regenerarlo y convertirlo en un gran verde que es el que va a la ciudadanía. Los siempre van a decir que proteger la huida no era para dejarlo como estaba, pero sí que era para protegerlo de la especulación y de la depredación. ¿no? Sobre todo, daban de la amenaza del gobierno del Partido Popular que va a decir que era la joya de la corona y no va a venderla al mayor postor. Entonces, efectivamente es la joya de la corona, pero no está a la venta. Es patrimonio de todos los ciudadanos y no va a convertirlo en un espacio. espai que pugui gaudir tota la ciutadania. Parlem del programa electoral del, del eh, M'agradaria que, d'alguna manera, eh, distinguir aquestes propostes del districte digital, de Gandia de Districte Digital, la ciutat intel·ligent, la Smart City, arribarà a tots, eh, qui no estigui en el món digital, està tot clar que en uns anys estarà fora de xoc. Sí, eh, sectors tradicionals van a mantindre's. Anem a continuar vestint-nos, anem a continuar alimentant-nos. El que passa és que la gent consumix d'una manera diferent ara. I, per tant, hi ha que aplicar innovació als sectors tradicionals i aplicar innovació des de l'administració, perquè jo entenc que una xicoteta tenda, una, un xicotet restaurant, o té molt difícil per a enfrontar-se al món digital a soles. De manera que és l'administració pública la que té que generar aquest marc global per adquisició pública d'innovació i fer que, pues, per exemple, un determinat conjunt d'empreses, com puga ser un polígon o un centre comercial urbà funcione de manera innovadora en la seva promoció, la seva comercialització, etc., és a dir, aportar logística innovadora per a que continuen fent el, el que fan, però que estiguen eh, estiguin, eh siguin competitius en un món que va canviant, no? I això ho farem de la mà de la universitat. Tenim clar que així tenim un gran potencial, que és la Universitat Politècnica de València, i per tant anem a convertir Gandia en un districte digital, anem a entrar en l'era digital i anem a fer-ho amb els serveis públics, però també dotant d'innovació als serveis eh, privats, industrials, com el comerç, el turisme, eh, la indústria, etcètera. Senyora Morant, eh, parla molt el seu programa en diversos punts i aspectes de la connexió amb la resta de, de la comarca. Clar, és que Gandia sense la comarca eh, no és res i la comarca se, se Gandia tampoc. Per tant, nosaltres sempre hem considerat Gandia com a capital de la comarca, necessita la resta de la comarca per a treballar i, eh, i en aquest àmbit comarcal és en el que encara eh, tenim que pensar estratègicament la ciutat. Esta legislatura no hem pogut entrar en la mancomunitat, tot i haver pagat el deute, perquè des de l'Estat no ens permetixen formar part d'un ens en el que no tenim competència, per culpa del pla d'ajust no? i d'aquestes uh, limitacions que té el pla d'ajust. En la renegociació del pla d'ajust que plantejarem al Ministeri, li demanarem la possibilitat de, que ens possibilite entrar de nou en la Mancomunitat de la Safor. Grans projectes del programa de la Soa de Gandia, el Centre d'Estudis i Culturals de l'antic edifici de Correus eh, i també altres, del que m'agradaria que fèrem un resum. Bueno, nosaltres, més que grans projectes, portem grans solucions a grans problemes que encara existeixen en Gandia. Una vegada coberta tota la necessitat educativa, sanitària i de justícia, que ja està tot en marxa, ho hem vist en l'enderrocament d'esta mm -hmm. setmana de l'hospital, està en marxa el Palau de Justícia, està en marxa tota la rehabilitació dels col·legis, era important també entrar en la legislatura de l'esport. Gandia eh, té molts clubs esportius eh, posicionats com a millors d'Espanya, de, molts xiquets i xiquetes que estan traient molt bones marques en campionats internacionals, l'esport està de moda, les infraestructures esportives estan pràcticament obsoletes i anem a rehabilitar totes les infraestructures i anem a créixer. Per a apostar per l'esport, com una ferramenta transversal per a treballar amb la societat, però també per a crear economia al costat del turisme. Volem també reforçar la cultura. Com? Pues fent eh, que añadint un nou contenidor cultural, que seria aquest edifici de Correus, que el president Ximó Puig ja s'ha compromès en rehabilitar-lo i, per tant, eh, l'obriríem també amb usos eh, culturals i educatius, formant un clàster amb el Teatre Serrano, eh, la Biblioteca, el Palau Ducal d'Esborxa, el Maga, de manera que eh, el centre de Gandia estaria sempre dinamitzat a través de la cultura. I després, per a nosaltres, també és bàsic posicionar-nos dins del camp sociosanitari. Cada vegada la població estarà més envellida, tindrà més necessitats de cuidados, de cures, d'assistències, i volem facilitar que vinguin empreses i entitats de caràcter sociosanitari per a tindre més qualitat de vida a nosaltres i també per a posicionar-nos en aquest sector econòmic que pot generar molts llocs d'ocupació. Podria anar en l'antic edifici de Correus eh, la nova seu de la UPG? Podria. podria perfectament, no? Sí, podria. Nosaltres anem a continuar oferint-li aquest espai, per exemple, a la Universitat de València, que sempre uh -huh. va ser un espai eh, senyalat per ells, perquè ens agradaria, dins d'aquest clàster sociosanitari del que hem parlat, que la Universitat de València implantarà graus en enfermeria i, eh, i en altres temes associats a, a la sanitat. Parlem del pla d'innovació turística que presenta el SOE en aquesta campanya. Nosaltres ja hem vingut treballant el turisme d'una altra manera, d'una manera innovadora. Eh, al voltant de la mesa de turisme tots coincidíem en la ciutat que la ciutat de Gandia necessitava eh, desestacionalitzar la seva oferta per a que vingueren nous mercats a, a la ciutat fora de la temporada d'estiu i que necessitàvem també oferir un producte de major qualitat per a que augmentara la rentabilitat del sector. De manera que aquesta coincidència feia que tingueren que treballar també amb intel·ligència, amb una estratègia intel·ligent. Ja tenim signada des de fa un any una càtedra de turisme intel·ligent amb la Universitat Politécnica de València. Som una de les poques platges on va eh, la Generalitat Valenciana va desenvolupar el projecte de platges intel·ligents i, per tant, també dins del territori Borja, que és un, un projecte que afecta a les ciutats Borja, estem implantant també moltes polítiques turístiques de, de gestió innovadores i tot això ha fet que, efectivament, hagem augmentat les dades d'ocupació fora de temporada i que hagem augmentat la rentabilitat. De manera que el camí és el correcte, anem a continuar caminant per ahir. I allò de Gandia, ciutat feminista... Bueno, Gandia el 8 de març va dir clarament que era una ciutat que defensava la igualtat entre les dones i els homes. A mi m'agradaria aclarir perquè encara hi ha gent que té dubtes amb el concepte de feminisme. Feminisme l'únic que vol és igualar eh, les condicions de la vida d'una dona a les dels homes. No és una guerra entre dones i homes. De fet, hi ha molts homes que són feministes, que estimen a les dones i que volen que les dones siguin tractades per igual. Una ciutat feminista el que vol és protegir a les seues dones per a que les dones se senten lliures, que puguen caminar lliures, correr lliures, que estiguen vives, que no estiguem amenaçades, però sobretot que garantisca una igualtat d'oportunitats. Una de les coses més xules de ser alcaldessa és veure les xiquetes. Jo de menuda volia ser Pepa Frau i n'hi ha moltes xiquetes a dia d'avui que volen ser Diana Morant. D'alguna manera el que estan dient és que volen ser una dona que prenga decisions, que mane, no? entre comilles. I això és bonic, no? eh, posar i referenciar a dones, la nova rectora de la Universitat de València, per a que les xiquetes sàpiguen que les dones també tenim el dret a assumir responsabilitats i llocs d'importància. En definitiva, són, senyora Diana Moranta, 290 punts, es parla de sanitat, es parla de majors, es parla de joves, eh, d'una ciutat d'igualtat plena, no tinc temps per a parlar de, de tot, eh, però sí que m'agradaria que eh, reafirmar un poc eh, la pregunta o la resposta, millor dit, que de la pregunta que jo li vaig fer, que, que va ser en, eh, els primers dies d'este de, de, any, eh, sobre eh, si repetiria el pacte amb la coalició de, eh, ara ja compromís més gandia unida. Absolutament. Ha sigut un pacte fructífer per a la ciutat. Hem fet el que la gent s'esperava de nosaltres. Eh, les dues formacions hem treballat amb moltíssima lleialtat i, per tant, clar que és repetible. Però, a més, jo crec que aquesta ciutat ja demanda grans pactes, sobretot en qüestions puntuals i qüestions de ciutat, entre tots. I la meva aspiració, eh, si torna a repetir com a alcaldessa, serà buscar la confluència i buscar unanimitats el projecte edificant ha tingut unanimitat en el plenari. El projecte del Palau de Justícia ha tingut unanimitat. Els projectes que són bons per a Gandia haurien de tindre unanimitat. I nosaltres és el que anem a buscar, que la ciutat tinga futur i que tinga futur i tots els polítics treballen per a aquest futur. Ja li dic 30 segons, 45 segons, els que necessite per a que es dirigis els gandians. Bé, bueno, estem davant de la situació de haver de triar entre avançar o retrocedir i jo vos proposo que avancem cap al futur, que avancem junts, que avancem sense por, perquè nosaltres els socialistes som la ferramenta per a arribar a la Gandia que tu vols. I per tant, si els socialistes guanyem el 26 de maig, haurà guanyat Gandia i hauràs guanyat tu. Senyora Diana Morant, com a tots els candidats, li desitge la millor de les sorts. Moltes gràcies.